salutacions, este vídeo va dedicar-se a explicar les parts d'una organització en funció de les seues activitats al seu interior. Este seguirà la classificació realitzada per Mintzberg al seu llibre de l'estructura de l'organització. Com pot comprovar-se, aquest vídeo es correspon al tema titulat Funcions, estructures i processos de les administracions públiques i té com a principal objectiu caracteritzar cadascuna de les parts a les que pot pertànyer un departament o servei públic. Per a Mintzberg, l'organització es divideix en 5 parts: àpex estratègic, línia mitjana, nucli d'operacions, tecnoestructura i estafs de recolzament. L'àpex estratègic està a la cúspide de l'organització. Este està format pel gerent i els directius de nivell superior i els òrgans col·legiats. Els seus components són els encarregats de materialitzar la missió i la visió i són els que realitzen funcions de representació. Són els responsables de controlar els recursos i la seva distribució en l'organització. En el cas de l'administració pública, solen ser l'estament polític o els gerents. La línia mitjana és la part que connecta l'àpex estratègic amb el nucli d'operacions. S'encarrega de traduir els grans postulats de l'àpex estratègic per a convertir-los en productes i serveis propis. Es genera també una relació de control i l'instrument amb el que s'articula la comunicació de dalt a baix i de avall a dalt. La tecnoestructura és l'encarregada d'analitzar l'entorn i d'estandarditzar processos a l'interior de l'organització. 3 són els tipus de membres de la tecnoestructura. 1. Analistes de planificació i control. 2. Analistes normalitzadors de procediment. I 3. Analistes de personal. L'estaf de recolzament està format per les unitats heterogènies que donen suport a l'organització. Es troben aquells departaments amb funcions d'assistència a les activitats fonamentals de l'organització. Per últim, el nucli d'operacions és l'estament organitzatiu en el que es dona la producció de productes i serveis. Dins d'aquest nucli d'operacions sol situar-se algunes funcions com l'abastiment de matèries primeres, vendes i transformació d'inputs en outputs. Recapitulant, les organitzacions es composen de 5 parts bàsiques i compten amb funcions diferenciades, però necessàries al seu si. Entre elles, com veurem als pròxims vídeos, es generen dependències i diferenciacions en funció del protagonisme d'una part sobre alta. Espero que aquest vídeo hagi sigut interessant i us ajudi a assolir els objectius d'aprenentatge de l'assignatura.